Som el Rafael Joan i som pintor. Quasi em vaig aprendre sense donar-me'n compte. Vaig començar dibuixant per llibres i per damunt les taules. Després vaig aprendre el que era la pintura, conèixer-la, i vaig pintar d'allò on s'ha. Ben petit, pintant barreres i portes, i així em vaig aprendre, i encara ho faig. Les parets m'ho van ensenyar molt, fer un pinzell i anar per la paret. Tota aquesta acumulació, vull dir, és pintura, vull dir, això m'ha ensenyat. Igual que m'ha ensenyat un pintor de barques o un pintor que pinta el nom i les lletres a una barca. Un element de pintar o una rapidesa i una deixadesa de pintura. I aquí nostre ha estat les dues coses, vull dir, un esclat i desfriades un manierisme quasi. M'agrada veure, sobretot, el procés d'una transformació i una vida que, de qualque manera, arriba a batallar una cosa fixa. És com si, no sé, aconseguissis que una cosa que està aturada se mogués. Ara veig que pinta la naturalesa i és com si pintàs en moviment, seu lent i a poc, però que sembla que és una il·lusió viva. Jo sempre m'he considerat un paisatgista, però després vaig veure que el paisatge s'alçava i canviaven els horitzons i això, fins que vaig decidir, devia ser 2007 o 2006, alçar-me amb un parapente, amb un avió així, una moto amb bales, i dibuixar de dalt el paisatge que se movia tot el temps. Pintava amb un quadern petit perquè no se n'adonés el vent, però com que m'aportaven, no volava jo, vull dir, me duia un pilot de qualque manera. Jo podia mirar a dalt i baix, en els costats, i arreu, vull dir, i l'horitzó és una cosa que te passa per davall, vull dir, en la parapente. I després vaig anar un altre pit baixant fins a arribar, ja què sé, ara a les profunditats, a la mà. Antes pintava de dalt i ara pinta de baix. I quan som aquí a nostre, pinta el paisatge en l'horitzó davant i tot se fon. Ara tenc un quadern que puc dibuixar notes, no pintura ni color, perquè ho vaig provar, però tot se fonia en l'aigua. Però ara sí que tenc un quadern que em permet dibuixar i fer senyes de baix l'aigua. Sempre pinça llum, tant si estic a dalt com a baix, com davant com darrere, vull dir, mira dalt i mira baix i ho veig tot il·luminat, vull dir, el sol se mou, jo me moig i tot canvia contínuament. Quan tu pintes, tu el retures, però ja ho he dit, amb els temps aconsegueixes que tot sigui com a viu i se mogui. M'agrada contemplar les coses, no fer-les amb una fuga, sinó pausadament, lentament i a poc. La meva rutina és aixecar-me, arreglar els animals, mirar quin temps fa, i després mirar-me els quadres, sempre em ve qualcun que m'estira perquè està més aturat, i el llav i me'n vaig a calcombra per pintar. A vegades tenc llocs especials que trigui, mira els paisatges, i a vegades pinta davant la paret, vull dir, no... Però les parets també tenen paisatges, vull dir, jo. Mirant a prop veig a vegades molt enfora. Referent
diferents són, jo què sé, de l'art brut, per exemple, com en Dubuffet, en un principi, en Polo, que era més deixat, també. Referents sempre n'hi ha molts, vull dir, i de tot color, perquè te venen, jo què sé, llibres d'artistes, saps el que feien, saps el que col·leccionaven, després el que a tu t'agrada, te vas coneguent a tu mateix, vull dir, i després fas la teva pròpia col·lecció, vull dir, la teva vida. El paradís és aquí arreu, el que passa que a una illa petita i es tancada de qualque manera està més bé. Estem de neger tot el tren, per exemple, que encara ja no hi havia turistes, que no ara. Però gràcies a Déu encara te pot trobar refugis que són mons paradisiats. Vull dir, això és d'agrair, una illa petita com aquesta, invadida i massacrada, però vull dir, encara viva. Gràcies a això.